Sí. Molt bé. Ara anem cap a l'altre. I l'altre no és gaire lluny. No. L'altre és aquí. És aquí mateix. I també que hi ha uns quants boixets hi ha en aquest? Aquest no n'hi ha tants perquè la part més important ja està feta. I ara faig la part, tornem a fer el guipur, perquè també és una altra fulla, perquè el guipur és tot de fulles, i presenta que aquest ara faltava un tros d'eixamplada perquè tot sencer no hi cabia en el coixí. I hem deixat un tros per acabar, que és aquest tros d'aquí. Veus? Tot això ja està fet. Tot això ja està fet. Aquest és el tros que està fet. Aquest és el tros que està fet. I afegim ara aquest, perquè falta acabar com l'altre cantó. Acabar amb ondes, igual que l'altra banda. O sigui que això és un xal de mig metro, d'amplada. Sí, abans més que menys. Per 1,5 de llargada. Molt bé. I aquest negre, bueno... Ja O sigui que per fer aquest tros d'aquí tenies com uns 200 boixets. Sí. I per fer aquest tros d'aquí, que només són 2 línies... 100 encara no. 100 encara no. No. O sigui que en total per fer aquest és com uns 300 i pico de boixets. Bueno, sí, si ho fes tot sencer... Sí. Sí. Molt bé. A mi m'interessa com ho ajuntes. Ja l'has ajuntat aquest, que sí? Sí, aquest s'ha ajuntat aquí. Aquest s'ha ajuntat aquí. Ara ho he acabat de fer. Només té... Ara hi he fet una cadeneta, però abans de fer la cadeneta... Ara ho estàs desfent? Ara ho estic desfent. Per ensenyar-ho. Sí. Es passa amb un ganxet, es passa per aquí, passes el boixet cap aquí, aquest està passat amb aquesta anella, es tiba, es torna a treballar i ja queda enganxat. Ah, molt bé. Llavors el tornem a clavar i és que ara ja s'acaba el patró que l'hauré de tornar a pujar amunt per tornar a fer patró. Per acabar el d'allò, vaja. Ara això ho hem de fer pujar amunt, altra vegada aquí dalt, que tot això es pugui treballar. Molt bé. Així aquest també ja està bastant fet igual que l'altre. Sí, està bastant acabadet. Podem anar a l'altre, el rodó. A veure, Aquest pengem-lo aquí. I ara l'altre coixí. El tercer coixí, que és el que m'agrada més a mi. El tercer coixí Que és el coixí rodó. és coixí rodó. I aquest coixí rodó es compon de fulles, que aquesta fulla la treballem en mig punt, que va d'aquí cap aquí. Els coixins rodons es treballen en pocs boixets, perquè es tallen més sovint que aquell altre, és diferent. Bueno, aquest presenta que aquí ja acabaria i hauria de ficar aquí també amb ganxet aquest cantó d'aquí. I per què el tapes, el treball, amb això? Perquè són treballs llargs i així no s'embruten. Aquí hi ha aquest tros fet. Uau! Aquí hi ha aquest tros fet. Quina passada! A veure, podem posar més amunt, que es vegi bé. Aquí, i de passada aquest també està tapat, perquè no s'embruti el tros que està fet. Però es pot veure. I el coixí rodó sempre es treballa pel revés. El dret és a l'altra banda. El dret del coixí rodó, que trauré les agulles, que ho tenim sempre clavadet, és aquest altre cantó al dret. És aquí. Si poguéssim posar això, es veuria millor. Aquest és el dret. Aquest és el dret. Sempre és al revés del treball, del coixí rodó. Uau!
Molt maco. No, ja em sap greu que et demani que tornis a posar tot a baix una altra vegada per veure com treballes aquest. És el mateix? És el mateix treball. La mateixa tècnica? La mateixa tècnica. El mateix que el guipur? El mateix. La diferència? La diferència té... I això t'ho has inventat tu, això d'això rodó, aquest dònut? Bueno, sí, és perquè no... Aquí poso una cosa, aquí n'hi poso una altra. Jo hi poso això perquè no embrutes el fil, no embrutes el treball que ja està fet, perquè són treballs llargs. Quan fa que treballes amb aquest? Home, no gaire, perquè aquest és fil gruixut i se n'avença bastant. Ara, si d'aquest te'n vas amb aquell, que és una altra història, aquell que ja tinc acabat allà, aquell hi vaig treballar-hi un any fent el vano i fent l'altre, potser en 3 anys ho vaig fer tot allò. Allò és un treball de xinos, per dir-ho d'alguna manera, perquè és un fil de brodar i costa bastant de fer-ho pujar, no? Vull dir que es vegi el treball que es fa. Aquest cavallet també te l'ha fet el papa o l'has comprat? Sí, aquest cavallet també és fet el papa. Quina passada, no? Sí. Què són aquelles coses que tens aquí? Són les eines que faig servir per al coixí rodó. Hi ha el ganxet per aixecar les agulles i aquest el tinc per aixafar-les. Perquè al coixí rodó s'han d'aixafar les agulles quan les Ai, no m'hi havia fixat. has treballat. Estan aixafades i per aixafar-les has de tenir una eina que les aixafes. I llavors quan passes per sobre, com que això vas donant la volta, quan passaries per sobre sí t'enganxarien els fils. D'aquesta manera no s'enganxen. Ah, molt bé. Doncs aquest és l'art. Com és que aquests boixets siguin tan fins i els altres hi tens tot el Bueno, treball al no, final? perquè en tinc de totes menes. No, això és igual, El que passa que aquests, per coixí rodó, al fer el treball prim, treballem amb uns boixets molt prims, molt petits, vaja, molt petitons. I aquests els treballem amb molt més grossos perquè el fil és més gruixut. I amb aquests petits no n'hi cabria de fil. I aquest, si vull que em duri, ha de ser... Aquí ara ja quasi bé no m'hi veig gaire. S'ha d'aixecar l'agulla. Veus que no m'hi veig gaire. I s'ha de ficar el ganxet i de vegades entra si vol. Veus? No ha entrat tot. Això ha de passar, passa si vol a vegades, I amb l'altre. Passar, ja el tindrem lligat a aquest cantó i el tornem a treballar. I apa, anar cap a l'altre cantó. O sigui, que el que m'estaves dient que per afegir aquells 2 rengles de l'altre és això mateix. És anar enganxant les fulles d'un cantó a l'altre perquè no quedin sueltes. Ha de quedar enganxat, és com tot això d'aquí. Tot això d'aquí, si no estigués enganxat, se separaria tot. Hi ha moltes agulles apuntades. Si això no estigués tot enganxat, se separaria tot. I ha d'haver-hi les passades aquestes que no deixin separar un treball de l'altre. És tan maco del revés com del dret. Sí, bueno, s'ha de mirar de treballar el bé possible, clar. Moltes gràcies, Limbanya, puntaire de Navàs. Ai, que el que puc. Com gairebé tothom. La pròxima lliçó serà ensenyar-me a mi a fer el primer punt. Això.